Benvinguts a una nova edició del Parlem amb l'alcaldessa, una edició especial en aquest mes de març. És el mes que celebrem doncs, el Dia de la Dona. De fet, ja el vam commemorar el dia 8 de març, però tant l'Ajuntament com diverses entitats de la nostra ciutat fan programació durant tot el mes, fan activitats durant tot el mes de març per tocar diferents qüestions relacionades amb les dones. I ja sabeu que cada mes ens traslladem a un espai diferent de la ciutat. Aquest mes de març hem triat la Cruïlla, al Centre Cívic d'Alpina, perquè aquí es fa un taller molt especial, un taller de dones cosidores que ja vam visitar amb la unitat mòbil de Ràdio Rubí fa uns dies i la veritat és que és un taller ben especial i ens serveix com a excusa per començar a parlar del Dia de la Dona i dels drets de la dona, però abans de res donem la benvinguda a l'alcaldessa Ana Maria Martínez. Hola, bon dia. Benvinguda un mes més. Gràcies. Dèiem, Ana Maria, que volíem parlar de les dones, d'aquest mes dedicat a les dones. Ho hem dit moltes vegades, és una feina que s'ha de fer durant tot l'any, però sí que és veritat que en aquest mes de març fem una espècie d'aturada doncs, per parlar de determinats temes. El lema d'enguany és les dones sostenim el món, que no pot resumir millor el que és una dona. No? Quina veritat, que les dones sostenim el món, som la meitat del món i que encara vivim en situacions de desigualtat pel fet de ser dones. I en aquest sentit, el 8 de març no deixa de ser el dia que es commemora el Dia Internacional de les Dones, però és cert que és la resta de dies de l'any quan hem de fer visible i reivindicar tots i cadascun dels dies doncs això, que les dones sostenim el món. Hem fet un programa, al final també serveix d'excusa, no d'excusa perquè és un dia, una commemoració oficial, però per fer tot un programa d'activitats, un programa reivindicatiu, un programa ampli, un programa que el que pretén és construir feminisme a partir d'aquesta paraula que diem molt sovint, que és la sororitat, el mateix reconeixement entre nosaltres i el treball en xarxa. El projecte Dones Cosidores n'és un exemple, però n'hi ha moltíssims exemples de treball en xarxa, de sororitat i de construcció d'aquest feminisme en el dia a dia, d'aquest sosteniment del món que fem les dones i que al voltant del mes de març, com deia, hi ha un programa molt ampli, però que busquem la manera que tot l'any tingui, ha de tenir, i de fet treballem des del nostre ajuntament com des d'altres per fer programes d'activitats que durant la resta de l'any també recordin que les dones sostenim el món i que encara no hem aconseguit la igualtat que necessitem, que volem i que mereixem. I que no caldria, però és així quan encara vivim sota l'herència d'un patriarcat que va considerar i en la seva essència que pel fet de ser dones ens havien de sotmetre i encara és així i encara hem de lluitar molt. Tot i que no m'agrada el terme lluita per la seva connotació bèl·lica, però és un camí encara de dificultats. A més, el programa d'enguany posa sobre la taula temes del primer món, diguéssim, com són la conciliació, per exemple, de la vida laboral i familiar, no? O per exemple els micromasclismes, que són diferents xerrades que s'han fet o que es faran durant aquest mes de març, però també vol posar sobre la taula dones de països, per exemple, com l'Índia, no? Hi ha una exposició a la biblioteca sobre la Fundació Vicente Ferrer, o també es parlarà de la mutilació genital femenina, de la ablació. Són temes que a vegades parlem del Dia de la Dona i ens oblidem, no? Aquesta activitat va ser abans d'ahir, la discapacitat, perquè sota o encobert en aquesta diversitat funcional, en aquestes capacitats diverses que els éssers humans tenim, però que estan en una situació determinada, és una discapacitat, és una dificultat. Sota això queda encobert tot el que suposa ser dona en un món desigual. I de dona i discapacitat també el programa tenia una activitat molt interessant, que a més les entitats, una entitat que va participar a l'Aragó va agrair que haguessin pensat
que al voltant de la discapacitat hi ha un món de desigualtat que si no, no se li està donant l'especificitat que elles voldrien, i en aquest sentit el programa també ho ha contemplat. De fet, la lectura del manifest, que per culpa de la pluja es va haver de fer finalment en format vídeo, també mostrava, no?, la gran varietat de dones que som. No? Aquesta diversitat que tenim i que el món té, i en aquesta diversitat també està amagada, sota, encoberta en costums o en cultures diferents, que sembla ser que hagi d'estar assumit com a normal, entre cometes, la desigualtat. Mm-hmm. Encara queden activitats en aquest mes, per tant convidem a totes les dones i els homes a anar a aquestes activitats que queden encara al mes de març, però clar, estem al mes de març també, i fa un any de tot aquest mes de març. Fa un any, aquests dies farà un any de la declaració de l'estat d'alarma històric, la primera vegada que passa. Ens vam haver de quedar a casa gairebé 3 mesos per aquesta pandèmia, per aquesta Covid-19, un any que ha sigut dur, hem comentat en altres programes, però clar, fa just un any de la declaració d'aquest estat d'alarma, que ens va deixar tots una miqueta fora de joc. Ens van donar el botó de l'off i ho vam haver d'anar apagant tot de manera brusca, sense saber-ho fer, preparant d'altres coses que tampoc havíem fet mai, com tecnològicament, en el cas de l'administració, l'Ajuntament, per poder prestar els serveis bàsics amb la millor qualitat possible, protegint a la plantilla municipal, que com tothom ens havíem de confinar a casa, vivint una situació molt trista, molt desconeguda i a la vegada molt difícil, veient que les nostres residències de gent gran de la ciutat eren on primer el virus s'instal·lava i ho feia d'una manera absolutament cruel, acompanyant les residències i acompanyant a les seves direccions en aquesta situació tan difícil, sentint-nos orgullosos de l'esperit que com a ciutat, i dic com a ciutat impersonal, però les persones les entitats, les empreses de la ciutat mostraven, i això va donar forma a la campanya Gràcies Rubí, on les aportacions voluntàries solidàries tant de persones físiques com d'empreses es van concentrar, van dissenyar un programa, perquè havíem de distribuir aquesta solidaritat que algú volia oferir a la ciutat però que algú l'havia de rebre. Tot això van ser uns dies, insisteixo, quan els pensem mirant pel retrovisor és difícil, dur, tots van perdre algun conegut, estimat, se'ns va quedar pel camí, i a més de quina manera i com i sense poder fer els comiats que tothom mereix. Quan va arribar el moment de començar a desescalar, jo recordo, la data va ser el 26 d'abril, que els escolars, després de l'exemple que havien donat de quedar-se a casa i fer bondat, com deien sempre, podíem començar a sortir, vam pensar que podíem contribuir a que aquesta sortida fos més segura. Avui forma part de la nostra manera del nostre, bueno, quan hem de sortir sabem que necessitem, sigui quina sigui, el tipus que sigui, una mascareta i tenim, però en aquell moment sembla mentida, però no en teníem, i l'empresa, tenim una empresa a la ciutat que a partir del primer moment que feien un altre tipus de material clínic, però se n'adonen que serà necessari que la mascareta, comencen a produir mascaretes, també amb una xarxa de voluntariat que les cosia, perquè es feien necessàries amb molta rapidesa, i encarreguem a aquesta empresa la confecció de mascaretes per repartir als menors de 14 anys, de 13 anys, de 4 a 13,
a tota la ciutat i ens obrem i portem, i això ho fem com a govern, perquè tampoc teníem, no hi havia alguns personal de la plantilla, també treballava de la plantilla de l'Ajuntament, però poques persones, i comencem a distribuir mascaretes 11.000, aproximadament, ara no recordo les xifres, però després ho fem amb persones majors de 65 anys perquè tothom tingui també una mascareta, a més amb un material homologat i amb la possibilitat de rentat. És com ara visualitzar un episodi de la nostra història que quan t'atures i el penses amb tranquil·litat, va ser molt, molt, molt difícil i molt trist. Molt difícil, però ara podem mirar el futur amb una miqueta d'esperança, perquè aquest pla de vacunació sembla que per fi ja va tirant una miqueta endavant. Tenim prop de 4.000 persones vacunades, els col·lectius, igual que van ser els primers més castigats, amb més dificultat, també han estat els primers vacunats, en primera i segona dosi, col·lectius de personal, persones residents, residències de gent gran, professionals, també hi ha professionals essencials ja vacunats, i tenim unes 1.500 persones amb primera i segona dosi, o sigui, ja del tot vacunades, i el calendari continua, són xifres absolutament dinàmiques, perquè això va modificant-se, depèn de la distribució. Sabeu que també va lligat a un pla nacional de vacunació, i a una gestió del calendari per part del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, i evidentment amb la distribució que es faci pels laboratoris de les diferents vacunes. Per tant, tot i la tristor, perquè és que posar-se a parlar és com connectar amb aquells dies on els carrers estaven deserts, on tothom no sabia què havia de passar, i la por i la incertesa, o el desconegut genera, la incertesa i el desconeixement genera por, com a mínim, perquè no saps com ha de continuar o com ha d'acabar tot això. Però ara el camí que estem recorrent és un camí d'esperança, de final. Jo no diré després de l'estiu, abans del Nadal, no ho sé. Això ha d'anar acompanyat d'aquest pla de vacunació, però sí que és cert que després d'un any tenim vacuna. Des del primer moment que es va declarar aquesta pandèmia, al final estava en el moment en què la vacuna fos real i efectiva, i això ja ho tenim, i per tant hem de continuar a ser prudents, hem de continuar a ser responsables, hem de continuar seguint a rajatabla el que les autoritats i competents ens demanen i es determina per aquesta situació, però anem amb aquest camí de finalitzar com a mínim la situació de pandèmia. Després veurem. Ja que estem parlant d'això, permeteu-me que digui que Ràdio Rubí ha fet un vídeo resum de tot aquest any que tenim publicat a la nostra portada, radiorubí.fm. Allà ja podreu veure el resum de tot el que ha passat aquest any a la nostra ciutat. I tornant una miqueta a les teves paraules sobre el Departament de Salut, volíem preguntar-te sobre temes sanitaris de la ciutat, perquè us heu reunit en primer lloc amb Rubí Sanitat, que és una entitat que està lluitant moltíssim per la sanitat pública, i també es feia fa uns dies el Comitè de Salut del Vallès Occidental, on hi havien representants del CatSalut, i suposo que us deurien explicar alguna cosa sobre el famós COAP, que en teoria ha d'anar al Camp Mutu a Rubí, perquè sí que sabem, perquè ens han dit els representants de Rubí Sanitat, que en principi el Departament de Salut, fins que no s'acabi la pandèmia, no té intenció de fer el COAP. I no sé si en aquesta reunió del Comitè de Salut del Vallès Occidental es va posar sobre la taula aquest tema. Estem igual que estàvem, o més o menys. La planificació que s'havia fet inicialment no s'ha complert, no hi ha COAP al novembre, com hem vist. No sabem
quan serà una realitat. Jo no m'aventuraré a parlar de dates perquè no ens les estan donant, i el que sí que sabem, i no té res a veure amb el CUAP, però sí amb la planificació sanitària, és que, i nosaltres també vam iniciar la feina que havíem de fer, els nostres deures també els tenim encarrilats, que l'ampliació, per exemple, del CAP Anton de Borja, la intencionalitat és que s'incorpori en el pressupost d'inversió a la Generalitat de l'any que ve. Està acabant de fer tota la tramitació, i això sí que seria una realitat que visualitzarem en futur. El CUAP, que és un servei que en teoria només requereix, només, i és molt, d'adequacions en un dels centres d'atenció primària i, evidentment, d'ampliació de serveis, fins que no s'acabi el capítol agut de situació de necessitat tant en la primària i de recursos, de restablir els recursos d'una manera més permanent, i no, amb aquesta situació excepcional, no ens acaben de dir com hem d'esperar que es planifiqui. I en aquest sentit continuem. La plataforma ha tornat a demanar una altra reunió, i tornarem a demanar que sigui... També és cert que en aquest moment hi ha una part, i això no pot ser una excusa, però l'estic dient jo, hi ha una situació en la Generalitat que no acaba de ser tampoc estable, i quan no hi ha qui el titular del departament, no se sap com quedarà el govern, i també hi ha certs temes que s'aturen, tot i que és planificació i tècnicament podria xutar si estigués ben definida. El problema és que no està ben definida encara, no està ben planificada. Ni planificada ni pressupostada. Però i aquesta reunió que comentaves, té data o encara no...? Si la té, jo no la conec. No la tinc, si la té, que és probable que igual la té, jo en aquest moment no la sé. Sí que és veritat que com que s'està acabant de formar el nou govern, doncs ja veurem com acaba tot això. Doncs en següents programes segurament anirem parlant d'aquest tema, aviam si... I tant de bo que sigui ja... Per dir que hi haurà una data. Si li sembla, podem parlar també d'aquesta enquesta de satisfacció ciutadana que fa poquet que s'ha publicat. Òbviament parla molt de la pandèmia, perquè l'any passat va ser l'any de la pandèmia, i l'enquesta doncs fa referència al 2020, i per destacar tres o quatre coses, per exemple, el millor valorat de la ciutat és l'illa de Vianants, però el pitjor és l'aparcament, que és un tema que sempre surt. I una dada que ens ha cridat molt l'atenció és que el 33% dels enquestats diuen que tenen problemes per arribar a final de temps. Insistim, és una enquesta molt àmplia i l'estem resumint en tres coses perquè és una enquesta molt àmplia. Sí, al final del 33% dels enquestats diuen que arriben a final de mes amb dificultat. A final de mes amb dificultat no és que el 33% dels enquestats puguem considerar que es troben sota el llindar de la pobresa, però sí que és cert que les situacions i a més, ho deies presentant l'enquesta, en un context de crisi sanitària que ha comportat un context de crisi econòmica importantíssima, sabem que encara hi ha moltíssimes persones que estan en situació d'ERTEs, que hi ha molts sectors de l'activitat econòmica que no s'han recuperat encara, i que del que han patit o tot el que ha quedat tensionat trigarà un temps en destensionar i en recuperar-se, i el resultat d'aquestes situacions també ha fet que aquest percentatge sigui aquest, i que en els serveis municipals que mateix a persones que requereixen acompanyament per part de l'administració, siguin serveis socials municipals o siguin serveis d'orientació laboral, també s'han incrementat les xifres d'atenció, la pressió assistencial i el volum de població atesa. És cert que hi ha un volum important, o un problema que sempre s'ha destacat en relació a l'aparcament de la ciutat, i això ho podem contrarrestar amb el que és millor valorat, que precisament és l'illa de Vianants, i que precisament el que prioritza és la persona pel davant del vehicle. I a mi m'encantaria, i diré una cosa que és impossible, però que tothom arribés a casa seva i a la porta de casa seva pogués deixar el seu cotxe.
clar, estem parlant de situacions en les que en una mateixa unitat familiar no és un vehicle normalment, hi ha moltes situacions en les que no hi ha un vehicle, hi ha més d'un vehicle, poden ser dos, poden ser tres, les façanes i l'espai públic és el que és, no tots els immobles tenen aparcament privat de l'immoble o en el sòtan, o vivim en la ciutat que vivim i tenim l'espai que tenim. Tenim el 90% d'espai d'aparcament lliure a la ciutat. No és una realitat diferent a les ciutats de l'entorn. I entenc que la persona que quan arriba a casa viu en determinada, en alguna zona que no pot o no té possibilitat d'aparcar o triga molta estona en aparcar, entenc que es disgusti, si ho entenc. Però fem tot el possible per facilitar, en la mesura del possible, valgui la redundància, que tot l'espai que hi hagi a la ciutat susceptible de tenir, de ser aparcament lliure, ho sigui. De fet, l'últim que hem fet és modificar la zona blava per zona taronja, que té el temps limitat durant el dia, perquè és en espais de la ciutat que necessiten d'aquesta renovació de vehicles, però que a partir d'una hora de la tarda i els dies festius és un aparcament lliure com la resta. És a dir, jo ho entenc, però també treballem per una ciutat i la Illa és un exemple, un espai on es disminueix l'emissió de gasos, on les persones passegen amb seguretat i on a la vegada hi ha un dinamisme al comerç local que forma part d'un dels sectors que ha estat molt tensionat amb la crisi i que necessitem acompanyar, perquè al final és riquesa global de la ciutat i necessitem que millori, que es recuperi de manera ràpida. I jo em vull quedar amb una dada que per mi és la més important i que té matisos, però és molt important. Un 91% de les persones enquestades valoren positivament o molt positivament la ciutat i el que troba la ciutat i com està la ciutat. I això ens dona moltes ganes de continuar millorant-la, però a més certa satisfacció que tot el que treballem o fem per millorar la ciutat, entre totes i tots, està donant resultat. I en aquest sentit, malgrat aquests petits problemes d'aparcament que es tenen i que els entenem i que intentarem, sempre intentes buscar espais on pugui ser possible que un pugui deixar el seu vehicle. També és important recordar l'important que és la utilització del transport públic o el fet de viure en una ciutat que del centre cívic de Can Fatxó a la biblioteca, que són dos punts que semblarien que tenen una distància considerable, amb 15 minuts, amb un pas, si pots caminar, si tens una situació de mobilitat normal, entre cometes, amb 15 minuts pots recórrer aquesta distància. Per tant, anem a relativitzar, a posar en valor algunes qüestions com tenir espais lliures d'aparcament grans, dos força importants, i després un 90% de l'espai d'aparcament lliure. I sempre que sigui possible caminar, que és molt, molt saludable i ajuda en aquesta, també en el to saludable de la ciutat quan fem exercici i quan no utilitzem el vehicle privat. Doncs fem crida a utilitzar el transport públic i a caminar, que està molt bé. Doncs Anna Maria Martínez, alcaldessa de Rubí, moltíssimes gràcies a un mes més per estar amb nosaltres i ens emplacem al mes d'abril, que estarem a la primavera i tindrem el Sant Jordi. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé.